Hola, Sid. Papa, què passa? Papa, Ta mare ha marxat. ha marxat? Què vol dir que ha marxat? Ha fet la maleta, se n'ha anat a casa la tieta Rosi. És una cosa que ha de fer. Ja no pot viure aquí, ja no pot parlar més amb mi, ja no pot... Espera't, us heu separat? Déu meu, no. Simplement ja no viu aquí i no vol parlar amb tu. Sí. D'acord. M'ha dit que et digui que ho sent. Per què ho sent? No és culpa seva, oi que no? Les relacions són complicades. I de vegades passa que... no t'hauries de culpar. I no em culpo. Et culpo a tu. I ja ho sé, i... sé que té... Calla! Per què l'has deixat marxar? Sid, no puc. Perquè ets un puto inútil, oi que sí, tros d'idiota? Ets un cabronàs. Ets un cabronàs de merda. És la meva mare, hosti! I se n'ha anat, collons! Sid, em sap molt greu. Ja és una mica tard. Truca-la ara mateix. No servirà de... Truca-la! O... Estàs castigat fins que la recuperis, coi! Ja m'has sentit. Digue-li adeu a la llum del dia, perla. Sid, Tinc feina per fer. que puc entrar. Tot anirà bé.